Taula de distàncies. Parc de la Ciutadella. Taula de distàncies. És juntament amb l'higròmetre un dels elements que es conserven de l'exposició universal de 1888 celebrada a Barcelona, en el recinte del Parc de la Ciutadella. Aquest era el racó científic. Malauradament el temps i el vandalisme han deixat aquesta peça en un estat molt lamentable, havent desaparegut molts elements que en formaven part, i desdibuixades les línies. No sense dificultats, podem llegir els noms de moltes capitals del món i al seu costat la xifra de la distància en quilòmetres des de Barcelona. Tabla de distàncies. Es junto con el higrómetro uno de los elementos que se conservan de la Exposición Universal de 1888, celebrada en Barcelona, en el recinto del Parque de la Ciudadela. Este era el rincón científico. Desgraciadamente el tiempo y el vandalismo han dejado esta pieza en un estado muy lamentable, habiendo desaparecido muchos elementos que formaban parte y desdibujadas las líneas. No sin dificultades podemos leer los nombres de muchas capitales del mundo, y a su lado la cifra de la distancia en kilómetros desde Barcelona. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.